Quantes vegades han arribat a una ciutat i no han disposat del temps suficient per a poder visitar-la? Ara, a València, això ja no serà un problema, i és que la Cooperativa Valenciana de Taxistes ha fet una proposta per a que els turistes que disposen del temps limitat puguen recórrer la ciutat de forma còmoda, ràpida i econòmica. Un taxi puede hacer un recorrido por toda la ciudad en un día para que la gente se lleve una buena impresión. Hi haurà 4 rutes bàsiques de 30 minuts de duració, amb diverses parades, on podran visitar llocs tan emblemàtics com la Ciutat de les Arts i de les Ciències, el Bioparc, el Casc Antic, el Passeig Marítim o inclús l'Albufera. Els avantatges que tenim és que el taxi és d'eixida immediata, optimitzant-lo, o sigui, per a 4 persones, té un preu molt ajustat. Amb l'arribada de l'AVE i de diferents creuers al port, estos turistes disposaran ara amb una altra alternativa de servei turístic. Ja ho saben, si visiten València per poc de temps, no tindran excusa per disfrutar dels encants de la nostra ciutat.